Venga. Venga. ¿Ya? Va, me... Venga. Sí. No, va. Aquí no hay había ningún aquí. Bon dia, tu sigues la primera votant aquí a Tivissa. Sí, sí, és sí. El primer cop que pots votar? Sí, eh? Sí. Tens 16 anys o...? No, 18. 18. Però I, no, i què? Per tu què és el fet de poder votar amb aquestes eleccions d'avui? Pues és molt important. Bueno, amb aquest acte. Vale, pues és molt important perquè crec que s'ha d'escoltar el que vol la gent i saber fer el que vol la gent. Molt bé. Doncs vinga, gràcies per fer-ho. Va, què representa per vostè ser alcalde de Tivissa poder votar avui amb aquest acte del 9N? Doncs quan tenia 14 anys esperava que arribés aquest dia. No ha sigut més que la primera gota d'un got que estarem complirem entre tots. Jo estic convençut que avui hi haurà una llau de votacions arreu de Catalunya, hi haurà una llau de pau, una llau de tranquil·litat, una llau de gent que creu que aquest país ha d'acabar sent un país normal, i aquesta és la primera pedra d'una realitat que molt aviat veurem i que construirem entre tots. Molt bé, gràcies. Salut.